primer de tot és agrair que el públic ha respost molt bé. Hem tingut molt públic, cosa que ens fa molt feliços. I en quant a la representació, doncs, és una estrena. Una estrena, doncs, sempre va que si falta una mica de ritme, que si falta una mica de seguretat, però em sembla que en línies generals la gent s'ho ha passat molt bé. I el seu punt una mica sentimental també el té. Vull dir, és una obreta que té una mica de tot. No ho té en gran mesura, no és una d'allò de rialles constantment, però sí de somriures, i després també té un punt de sentimental. Bueno, la nostra relació amb l'Albert fa de molts anys, perquè jo he estat 30 anys el secretari de la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya, i ell és un grup federat, i havia vingut per allà a la secretaria i ens coneixíem. Ell és director d'un grup, jo d'un altre, doncs llavors ens passem i aquestes obres em van agradar, i aquest any doncs s'ha escaigut que n'hem fet dues d'ells. I bones? Bueno, això el públic ho ha de dir, però totes dues han donat resultat. I encara, doncs, ara ens queden uns quants bolos per fer, que esperem que també la gent els pugui disfrutar. Tu pots donar si t'ho proposes.